sistema proposeu? Jo proposo una representació al teatre. Jo proposo que facin carrosses. Jo proposo que facin un drac que pels carrers passin. Focs artificials. Jo proposo que podríem posar una bandera gegant a l'Ajuntament. Sí, ara podríem posar... Però tindríem que tenir El teatre lliure al primer. Vale, un altre sí, es informa. Vale, es informa. Vale, ahora que me sé de vale, espere, un moment. Demà a primera hora. I sense falta. No tinguis molt important per nosaltres. Sí? Doncs, sisplau, em pot deixar marxar a casa? Que si pots pujar això i això, uns quants de diners. Perquè no tinc poder ni crear, que no tenia diners suficients. Podem entrar el lliure per al primer. Sí, per el trucar i els carrers portats per al tallats, d'acord? I les llutes a les sí, això diners tenim que pujar. No tenim que pujar perquè no tenim teatre. No tenim d'acord? I tens que fer aquesta lluita als carrers i la nit que pujar. Tanta pena, no? Gràcies, Fonsa. Sí, però sí, és que no tenim diners. Tindríem que anar a casa ja. No! Sí, però escriure a la Doncs, per escriure a casa. treball que fa. Vale. Hola, cariño, ya he arribat a casa. Hola. Hola. Cariño, que ya he arribat al pare. Hola. Vinga, anem a jugar ara. Vinga, a la pilota del pare. A la pilota que han acabat els deures. No, Deixa tranquil. Anem al parc amb la pilota. que he tingut que plegar el treball perquè em trobava molt malament. Em dóna el martell, jo vull jugar amb qui mal de cap. Carinyo, que ja ha pitat. Ja vaig, un moment. Ai, quin mal de cap. A veure si tens febre. Jo crec que sí. A veure, això... Que cansat que estic. Vaig a deixar l'espai. Cap. Crec que el termòmetre, sisplau. Estàs molt calent, però si tens 38 de febre. Avui et quedes tot el dia a casa i demà no vas a treballar. Papa, mirem què faig. Què? Ai, que no puc. Deixa'l en pau, que està malament. Però si jo vull jugar amb ell. Has trucat al seu jefe per anar a casa. Ai, quin mal de No cap. veus que no està treballant? Ja, però jo vull jugar. Deixa'l en pau, que té febre. Es troba malament, però acaba de veure. Bueno, pues truca a la Paula i a que no es acaben els deures. Doncs a la Clàudia. Mira, papa, anem a jugar, sisplau. No puc, em fa molt de mal cap, perquè no jugarem demà. No, sisplau, que ja he acabat els deures. És que em fa molt de mal cap, no és que tinc febre. Però tu ets el pare. Ja, presta'n a jugar una mica tu sola. No, sisplau. Deixa'm una estona. Carinyo, deixa el papa que es troba malament i truca a alguna amiga. No, però ja s'estan fent els deures. Sisplau, juga amb mi. No, deixa'm una capa. Anem a jugar una estona a la pilota. Sí, a la pilota, Carinyo, deixa el papa que es troba malament. Vés al parc i veure si es troba les amigues. Carinyo, no et preocupis. Aniré una estona. Va. Bien! Bien! Vigila! M'ha pujat la febre. Filla, anem a casa, que em trobo malament. M'ha pujat la febre. Filla, anem a casa, que m'ha pujat la febre. Filla, anem a casa, que m'ha pujat la febre. Adéu. Adéu. M'ho he passat molt bé. Vale, jo també. Carinyo, ja estic a casa. Hola! Hola, mami. Hola, carinyo!
Vaig agafar el termòmetre i em vaig assentar en el sofà. Ves a la teva habitació i deixa la pilota i posa't el pijama, d'acord? Vale, va. Els meus pares no va pitjor. Segur que no li ha anat bé anar al bar. Potser n'hauria d'haver intentat perquè jo volia, sinó que hauria de pensar en ell. A partir d'ara pensaré en els que m'envolten. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm, and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They bought a souped up chitney, was a cherry red 53.